Hola, buenas tardes a todos. Ante todo, gracias por vuestra presencia. Yo estoy convencida de que si a todos los que somos enfermos, padecemos de trastorno bipolar, nos dieran un folio y nos dijeran que escribiéramos las cosas más importantes o lo que más nos ha ayudado a conseguir la tan famosa eutimia, estoy convencida que pondríamos psicoeducación, la familia, el psiquiatra, una rutina, los horarios, el dormir. Pero también estoy convencido que la mayoría, por no decir todo el mundo, pondría la medicación. Todos sabemos, y esto ya es súper demostrado, que tanto la medicación como la psicoeducación son las vías para poder alcanzar la eutimia. Hoy por hoy, yo, es una opinión personal que tengo, pero estoy súper agradecida de haber nacido en el año en el que he nacido, en el 2011, simplemente por una cosa, porque hoy en día de verdad se está investigando por nuestra enfermedad. Hace 20 o 30 años, 40 o 50 años, estábamos relegados absolutamente a quedarte en casa y, por supuestísimo, a sumirte en las famosas fases tanto depresivas como maníacas. La investigación, habrá mucha gente que pensará, bueno, las empresas farmacológicas están interesadas, ¿por qué? Porque somos un filón. Sí, efectivamente, somos un filón. Los trastornos mentales, tanto el trastorno bipolar como esquizofrenia, y perdonar que la incluya, son trastornos que padecen millones de personas en este planeta. Y es por eso, y gracias a eso, que han vuelto tanto la medicina en la rama de investigación como la farmacopea, las empresas farmacológicas, hacia nosotros. O sea que, por tanto, diría que hemos vivido una muy, muy buena etapa. Bueno, hoy tenemos con nosotros al doctor Francesc Colom, que es psicólogo y es uno de los, entre comillas, igual él se molesta, gurús del tratamiento bipolar. Utilizo una palabra que se utiliza mucho en mi rama, en la economía, y una de las personas que mejor puede orientar. Así que espero que os guste la conferencia. Muchas gracias. Molt bé. Doncs moltes gràcies a Guadalupe per la presentació, que ha estat molt amable. Jo em penso que gurú encara no ho havien dit mai. M'havien dit una vegada Sant Pare, no? I hi ha un pacient i amic meu que em diu Sant Pere, però gurú encara no. Però bueno, ja anem col·leccionant qualificatius. De moment, si són bons, doncs benvinguts. I si són dolents, doncs ja els rebatrem. Jo us agraeixo molt la vostra presència aquí. Un dels nostres objectius en l'equip, en el programa de trastorns bipolars de l'Hospital Clínic de Barcelona, com tots vosaltres o molts vosaltres ja sabeu, som un equip que som un centre de forma encara més grandiloquent, un centre d'excel·lència en trastorn bipolar, no només a Catalunya, sinó diríem a tota Europa o a nivell internacional, amb una projecció internacional important. I un dels nostres compromisos, a banda d'intentar atendre el millor possible, intentar a tothom que pateixi un trastorn bipolar, no a tothom, per desgràcia, a tothom que administrativament ens pertoca, la qual cosa és una llàstima, però no depèn de nosaltres, també un dels nostres objectius, i molt personalment un objectiu tant d'Eduard Vieta com meu mateix, des de fa ja més de 18 anys, és estar d'alguna manera a prop de les persones que pateixen la malaltia, sobretot en el sentit d'intentar fer arribar la ciència, les nostres troballes, nostres i de la resta del món, la investigació, la recerca, a tothom que pateix aquesta malaltia, perquè jo penso que una de les nostres missions, les missions dels metges i psicòlegs que treballen en el trastorn bipolar, és fer del trastorn bipolar una cosa normal, en el sentit de que se'n pugui parlar normalment i que tothom ho coneixi d'una forma normal, desestigmatitzar-la, i per tant, per això, durant molt de temps, ja sabeu tots que hem estat fent un esforç, doncs, a l'hora d'intentar publicar llibres pel públic general que expliquen una miqueta què és la malaltia, i també durant molts anys hem fet molt d'esforç d'aproximació i de treballar directament amb les associacions d'afectats, i entre elles, i la primera,
va ser l'Associació de Bipolars de Catalunya, on doncs, l'Eduard Vieta va col·laborar-hi a la seva fundació i on tots hem estat integrats, o jo personalment he estat integrat, bueno, com a soci ho segueixo estant durant els darrers, des de la seva fundació pràcticament, i com a professional doncs, donant l'assessoria que ha calgut quan, quan se m'ha consultat sempre que ha calgut. Llavors, us agraeixo molt que estigueu aquí perquè això és una qüestió, la recerca, evidentment és una qüestió que fem els, els professionals, que som entre cometes qui en sabem, però les preguntes que ens fem a la recerca neixen directament de tots vosaltres. És a dir, no hi ha una bona recerca si no es fa clínica. És a dir, tots aquests experts que es dediquen doncs, a fer una recerca, i no és que els citiqui, allunyats a la universitat, en el seu despatx i separats completament de la clínica, doncs probablement al final no es fan les preguntes adequades. I el primer pas d'una recerca és fer-se la pregunta adequada. Si no et fas la pregunta adequada, segur que no arribaràs a una resposta coherent. D'acord? Llavors t'acabaries preguntant doncs, pel sexe dels àngels o per el color dels núvols, i no, no, per bé que són temes segurament molt interessants per una xerrada de cafè, però no són temes als quals ens li deixen un benefici. Llavors, l'objectiu una miqueta d'aquesta xerrada és transportar-vos les troballes dels darrers dos anys i indicar una miqueta cap on va el futur en la recerca en trastorns bipolars. És a dir, què podem esperar o què podeu esperar vosaltres com a afectats, com a familiars d'afectats, respecte als propers anys, cap on està anant la recerca. Veureu que us presento algunes diapositives una miqueta tècniques que intentaré fer al màxim planeres, al màxim senzilles, perquè són, això ho he fet expressament perquè són diapositives que he agafat moltes d'elles directament de, del nostre simposi de trastorns bipolars que vam fer el passat gener. Llavors jo tenia el compromís express amb vosaltres, de, amb l'associació, de fer-vos arribar, entre altres coses, tot el que vam parlar en aquell simposi, que era un simposi doncs, d'especialistes, i jo aquí doncs, el que he fet és adaptar aquesta informació una miqueta perquè planerament ningú necessiti ser biòleg, psiquiatre, neuropsicòleg o psicòleg per entendre què estem parlant. Llavors, us proposo que parlaré durant la propera mitja hora, més o menys, i després tindrem una miqueta de temps per fer preguntes, si us sembla. Molt bé, del que parlarem avui, bàsicament són dos grans blocs que bastant similars, que són les novetats en la clínica, en el que nosaltres entenem com a clínica del trastorn bipolar, en com entenem les persones que pateixen trastorn bipolar, i després les novetats en el tractament. Quines eines tenim, tant fàrmacs com tractaments biofísics, com tractaments psicològics que tenim per fer front a la malaltia o a diverses fases de la malaltia. Molt bé, el primer tema del qual parlaré breument és de la comorbilitat en el trastorn bipolar. Comorbilitat vol dir patir dues malalties a la vegada. Morbilitat és malaltia, compartida. La presència de dues malalties a la vegada. I això és força comú en qualsevol branca de la medicina. És veritat, per tant, que això també afecta. És a dir, un pot tenir diabetes i trastorn bipolar, evidentment, o un pot tenir doncs, la pressió arterial alta i a sobre doncs, tenir migranyes, o un pot tenir, és a dir, tothom podem tenir, i, tu, bueno, i els del públic que tingueu més de 50 anys, doncs ja sabeu que això, tard o d'hora, acaba apareixent a la vida d'un, no? Doncs un té el colesterol alt i té arrítmies, i un altre té migranyes i té reuma, etc etc. Això és tremendament comú, patir més d'una malaltia, d'acord? En el cas del trastorn bipolar també és molt comú, i concretament és especialment comú la comorbilitat de malalties psiquiàtriques entre si, és a dir, patir més d'una malaltia a la vegada. Això té una doble explicació. La doble explicació és que, efectivament, és un fenomen natural que un orga pot emmalaltir de diverses maneres diferents a la vegada, i de la mateixa manera que ho pot fer el cor o ho pot fer el ronyó, també ho pot fer el cervell. Per altra banda, també una altra part de la comorbilitat, per dir-ho així, és culpa nostra, culpa de psiquiatres i psicòlegs, en el sentit que les nostres classificacions encara són imperfectes. Amb la qual cosa, a vegades, un
una persona pateix, presenta els criteris per una malaltia que alhora es solapen molt amb els criteris d'una altra malaltia i li acabes penjant les dues etiquetes. Bé, a veure, per la persona no, té, no és una persona més greu pel fet de tenir dos diagnòstics que pel fet de tenir una. Vull dir que moltes vegades és un artefacte de la pròpia classificació que tinguem, que algunes persones tinguin més de les d'una malaltia. Per exemple, les persones amb trastorn bipolar, fins a 9 de cada 10 persones que tenen trastorn bipolar tenen a més trastorns d'ansietat. Això és un artefacte. Jo en realitat no diria que tenen trastorns d'ansietat. En realitat diria que tenen ansietat. És veritat que 9 de cada 10 persones que pateixen trastorn bipolar presenten ansietat, però és que l'ansietat també és un símptoma de la pròpia malaltia. D'acord? Però sí que em vull aturar una miqueta, per exemple, a explicar aquestes malalties que són més o menys evitables, que són les comorbilitats amb el consum de substàncies. Si veieu, doncs, 7 de cada 10 persones amb trastorn bipolar tenen un problema afegit amb substàncies. És a dir, tenen una dependència o un abús de substàncies, doncs, substàncies que poden anar des de l'alcohol. Aquí teniu l'alcohol, per exemple, amb 6 de cada 10 persones amb trastorn bipolar tenen problemes amb l'alcohol, o bé cocaïna, cànnabis, que després en parlarem detingudament, o bé fins i tot dependència de fàrmacs. Alguns fàrmacs, i ho sabem nosaltres, alguns fàrmacs que nosaltres donem tenen un risc de generar dependència. Ara bé, no tots. De tots els que donem, el mite, hi ha molta gent que es pensa que els antidepressius produeixen dependència. No és veritat. Els antidepressius no produeixen cap dependència, cap antidepressiu. D'acord? Evidentment, els optimitzants, liti, lepaquine, o sigui, valproat, carbamazepina, tampoc no provoquen dependència. Els antimaníacs, òbviament, tots els que n'haureu pres, ja sabeu que no produeixen dependència. Més aviat estàs esperant a treure'ls quan abans millor. No són fàrmacs agradables, moltes vegades, per bé que ens salvin la vida. Els fàrmacs que poden provocar una mica dependència si no es cuida adequadament són sobretot els ansiolítics, els fàrmacs que sonen per l'ansietat. Els benzodiazepines, bàsicament, doncs, fàrmacs de la família del diazepam, de l'alprazolam, tots els acabats en pam, doncs aquests poden provocar dependència. Sempre no sempre. La majoria de les vegades no, nosaltres donem moltíssimes vegades ansiolítics i la majoria de les vegades no provoquen dependència. Quan provoquen dependència? Quan l'afectat s'ho acaba prenent de motu propi i sense cap ordre i sense seguir les instruccions del psiquiatre. Perquè llavors sí que, si no dones temps a que el fàrmac faci el seu efecte o no prens les dosis amb la regularitat que t'han indicat, doncs sí que al final acaba sent necessari cada vegada prendre més i acabes prenent doncs, el prazolam com qui pren cacauets, per dir-ho així, i no és el que calgui fer. D'acord? Dintre d'aquesta comorbilitat també s'ha de distingir una altra cosa, que és que la malaltia bipolar, malgrat que diu que és una malaltia que comença entre els 15 i els 30 anys, rares vegades, sé que en algunes vegades sí, però rares vegades comença de la nit al dia. Rares vegades tens una història que et diuen, no, és que el meu fill fins als 16 anys va estar perfecte, no va tenir ni un problema a l'escola, ni un problema a la família, ni un problema amb si mateix, ni una setmana trist, ni res, i de cop, patapam, als 16 anys es va deprimir o als 16 anys es va posar maníac. Això normalment no és així. Normalment, darrere de la persona que comença a patir un trastorn bipolar, hi havia alguna mena de trastorn anterior. Moltes vegades un trastorn més suau, moltes vegades un trastorn atenuat, però hi havia un trastorn. Per exemple, avui dia sabem que, per exemple, la hiperactivitat en els nens és tremendament comú entre les persones que després seran bipolars. És a dir, nosaltres mirant una mostra de tots els nostres pacients adults que pateixen un trastorn bipolar, sabem que aproximadament un de cada quatre adults amb trastorn bipolar havien patit trastorn dèficit atencional amb hiperactivitat. Això és un fet que no vol dir que moltes vegades no estigués diagnosticat. Perquè, clar, si el pacient té 50 anys i el trastorn l'havia patit fa 40 anys, doncs probablement fa 40 anys, doncs ja, com diu aquí la companya, moltes vegades la sensibilitat pel diagnòstic no era massa alta. També sabem que tot el que són trastorns d'ansietat, per exemple, és aquesta columna
més alta d'aquí. No tenim un punter? No, bueno, és igual, seguim sense punter. Doncs és aquesta columna més alta d'aquí, doncs veieu que pràcticament la meitat dels adults que avui pateixen un trastorn bipolar, quan eren petits, quan eren nens, patien un trastorn d'ansietat. A veure, això és especialment important, i tot això són trastorns de conducta diversos, amb els que no m'aturo, trastorns de conducta diversos que es presenten durant la infància. O, per exemple, anoresis, és a dir, orinar-se al llit a partir dels 4 anys, que és un trastorn que pateixen un de cada 5, que havien patit un de cada 5 persones que ara pateixen un trastorn bipolar. Per què és important això? Només a tall anecdòtic? No. A mi a tall anecdòtic, doncs home, doncs, ja està bé saber que una persona patia això, etc. Això és important per desenvolupar programes de prevenció. És a dir, nosaltres ara sabem que si un nen de 11-12 anys pateix ansietat greu, té molts números d'en un futur patir un trastorn bipolar. Sabem que entre els nens amb hiperactivitat n'hi haurà molts que patiran com a adults un trastorn bipolar. Sabem que entre els nens que presenten, per exemple, entre les persones que presenten una depressió abans dels 21 anys, la probabilitat de ser bipolar i no només depressiu és altíssima, és com d'un 80%. Tot això ens ha de servir en els professionals per desenvolupar millors programes de prevenció. Perquè, per exemple, en aquest nen o en aquest jove que ha patit aquesta hiperactivitat o que ha patit aquesta ansietat o que ha patit aquesta anoresi, l'exposarem o li recomanarem que s'exposi a menys factors de risc. Factors de risc com ara quins? Doncs mira, factors de risc com ara, per exemple, els tòxics, drogues, cànnabis, cocaïna, alcohol. Si tot això ja no és recomanable per qualsevol persona, per una persona que a més tingui risc de desenvolupar un trastorn bipolar, encara és menys recomanable. Per tant, potser haurem de fer més èmfasi en aquest aspecte amb aquestes persones que són un grup de risc. De la mateixa manera que hem de fer èmfasi en aquest aspecte amb les persones joves que són fills d'algú que pateix un trastorn bipolar. D'acord? O, per exemple, podem fer èmfasi en un altre aspecte, que és limitar, sempre que sigui possible, l'ús de corticoides en aquesta població. No és massa habitual que un nen o que un jove hagi de prendre corticoides, però a vegades passa. I a vegades és a partir de que es pren la cortisona que el nen o el jove debuta en el trastorn bipolar. Si sabem que això, que aquest senyor jove, que aquest nen, que aquesta nena té un risc elevat de patir un trastorn bipolar, doncs també nosaltres haurem d'actuar amb molta més cautela. Per això tenen valor aquests estudis d'intentar establir perfils de risc. D'acord? O, per exemple, amb controlar una miqueta l'ús d'antidepressius entre les persones més joves. Passa massa vegades que una persona de 15, 16, 17 anys presenta una depressió. A mi hi ha coses que em posen especialment nerviós com a professional, que és veus de cop un noi, estàs veient un noi per primera vegada amb 21, 22 anys i t'explica que la primera depressió que va tenir amb 16, 17 anys, siguent fill d'un bipolar, per exemple, ja li van donar antidepressius. I dius, home, doncs mal fet. Si sabies que tens un pare o un antecedent familiar amb trastorn bipolar i que has començat la depressió tan jove generalment la comencen més les persones que tindran trastorn bipolar que no les persones que tindran depressió unipolar a seques, no bipolar, no? Doncs potser hauríem d'haver estat més cautes amb l'ús d'antidepressius i anar per altres vies farmacològiques i psicoterapèutiques, d'acord? Molt bé, per tant, aquesta és una miqueta el sentit d'aquests estudis. Entre tots aquests, darrerament, estem donant molta atenció a l'anomenat TDAH, que és el trastorn per dèficit atencional amb hiperactivitat. D'acord? El TDAH té un problema, doncs són generalment nanos o adults. El TDAH també es pateix en adults. Són gent doncs, que té un greu problema per concentrar-se o per mantenir la seva atenció sostinguda durant doncs, 20 o 30 minuts. Llavors necessiten canviar d'activitat cada pocs minuts. D'acord? Això, evidentment, entre molts altres símptomes, d'acord? Ho dic com el més característic. Això, evidentment, té unes repercussions importants, sobretot a l'edat infantil. Clar, l'edat infantil, que és l'edat on ens estem formant acadèmicament, doncs imagineu un nen que no pot estudiar, o un jove que no pot estudiar més de mitja hora seguida.
doncs probablement aquest nano està abocat al fracàs escolar, d'acord? El complicat és que moltes vegades sabem que el trastorn amb dèficit atencional amb hiperactivitat precedeix el trastorn bipolar, però és que moltes vegades es presenten els dos a la vegada. I moltes vegades no es presenten els dos a la vegada, però és difícil distingir què és què, perquè sobretot en els nens és relativament complexa distingir el dèficit atencional amb hiperactivitat d'un trastorn bipolar a la infància. Jo, perquè, com podeu veure en aquesta diapositiva, hi ha diversos símptomes que coincideixen entre, doncs, per exemple, la irritabilitat. La irritabilitat pot ser deguda, per exemple, a un episodi maníac, però també pot ser deguda a un trastorn d'hiperactivitat, o bé la reducció de les necessitats de son, que és típica de la mania, com tots ja sabeu, però que també està present amb les persones que pateixen hiperactivitat. La persona està més parladora, incrementa la pressió de la parla, parla més de pressa, això és típic de la mania i també típic de la hiperactivitat. La hiperactivitat en si també és típica de la mania, a banda de la hiperactivitat. D'acord? Per tant, la distraïbilitat també és típic, un símptoma típic de la mania i dels trastorns amb hiperactivitat. Per tant, com veieu, hi ha molts símptomes que són molt similars. I a vegades ens costa molt, fins i tot els professionals, destriar què és què. Hi ha maneres, Hi ha maneres. No és impossible destriar, i això és una investigació que estem fent darrerament, conjuntament entre el Clínic, que som la unitat de referència de trastorns bipolars, i l'Hospital de la Vall d'Hebron, que és la unitat de referència amb hiperactivitat. D'acord? Llavors, darrerament hem començat a fer una col·laboració entre hospitals amb aquest objectiu. I com veieu, d'alguna manera, és força freqüent, per exemple, entre totes aquelles persones que pateixen trastorn bipolar, es calcula que entre un 10 i un 30% de persones també pateixen un trastorn d'hiperactivitat. D'acord? Encara més, entre les persones que pateixen hiperactivitat, n'hi haurà entre un 20 i un 50% que pateixen a sobre un trastorn bipolar. Vull dir que a vegades intentes destriar el gra de la palla i no pots perquè la persona pateix les dues coses. És important, no és que marqui major gravetat tenir, a més, un trastorn d'hiperactivitat, home, no és cap bona notícia, però sí que és important saber-ho, que el psiquiatre ho sàpiga, que ho pugui averiguar, per canviar els tractaments. Tingueu en compte, sobretot, que hi ha alguns tractaments, sobretot alguns tractaments de la hiperactivitat, que no van del tot bé en el cas de les persones que pateixen un trastorn bipolar. Sobretot perquè la hiperactivitat, paradoxalment, i per causes que ara no ens l'anem a explicar, es tracta amb estimulants moltes vegades. D'acord? Per tant, com podeu suposar, els estimulants per la mania no acaben d'ajudar. Molt bé. Anem a passar una miqueta més endavant. Llavors, nosaltres què fem? Fem, sobretot, en aquests casos, primer prioritzem aconseguir l'estabilitat del trastorn bipolar i després tractem la hiperactivitat. Per què? Perquè potencialment la gravetat del trastorn bipolar és major que la de la hiperactivitat, per una banda, i perquè, per altra banda, sobretot en gent jove, un trastorn bipolar no tractat és un trastorn bipolar que s'anirà agreujant amb el temps. Mentre que la hiperactivitat té una certa estabilitat pronòstica. Què vol dir amb això de l'estabilitat pronòstica? Que, home, del fet que tu comencis a tractar a una persona l'any 0 o l'any 10, clar que la persona, entre cometes, perd 10 anys, però la malaltia no s'agreuja. La malaltia de hiperactivitat segueix sent igual de greu l'any 0 que l'any 10. No és que amb el pas de 10 anys de no tractament s'hagi convertit en una malaltia molt més greu. Amb el trastorn bipolar, sí. Amb el trastorn bipolar, una de les claus que expliquen l'èxit o fracàs d'una teràpia és haver fet el diagnòstic a temps i haver començat el tractament a temps. I, estimosament, el retard diagnòstic a Europa, i encara és millor que als Estats Units, però el retard diagnòstic a Europa està a la vora dels 8-10 anys. Vull dir que, generalment, quan una persona entra per la nostra porta, a l'hospital o a la consulta, ja fa 10 anys o 8 anys que pateix la malaltia. Cada vegada menys, cada vegada vull pensar que, entre altres coses, per la feina educativa que estem fent entre d'altres persones del nostre grup, entre professionals, no només amb afectats, però sobretot entre professionals, simposis, xerrades, llibres, etc., estem aconseguint que cada vegada
la gent, vull dir els professionals, els metges psiquiatres i els psicòlegs, es fixin més en el diagnòstic de trastorn bipolar i vagin a buscar-lo abans d'hora. Per mi, jo sempre els dic als nostres residents i als psiquiatres joves, quan una persona està, quan et ve una persona deprimida, el primer que has de preguntar, el primer que t'has de plantejar és distingir si aquella depressió té una, si es pot explicar per una malaltia mèdica, doncs, per exemple, per un problema hepàtic o per un tumor. Això és la primera cosa que has de descartar. I la segona cosa que has d'anar a buscar és bipolaritat. I es pot buscar bipolaritat. I tenim instruments de mesura prou bons per detectar bipolaritat en persones molt joves. D'acord? Però, perquè aquesta és una de les coses que definitivament tenen més pes en l'èxit o fracàs d'una teràpia o en el bon pronòstic d'un pacient, en el fet de si un pacient anirà millor o pitjor, començar el tractament a temps. Moltes vegades em trobo amb familiars de pacients que em diuen, ostres, quina mala passada, el meu fill acaba de començar una malaltia bipolar tan jove, 18, 19 anys, 20 anys, doncs sí, és una mala passada i ningú no vol que passin aquestes coses. Però si has de patir un trastorn bipolar, millor diagnosticar-lo ara als 18, 19 anys que no diagnosticar-lo als 30 quan en porti 10 o 12. Que no només haurà perdut 10 o 12 anys preciosos a la seva vida, no només haurà perdut possibilitats acadèmiques, possibilitats de relació, etc., sinó que a més la malaltia en si s'haurà agreujat biològicament. Serà una malaltia molt més greu. És com si nosaltres diem, literalment, és com si hagués agafat velocitat. La malaltia és com si hagués agafat autonomia o vida pròpia. Per tant, el diagnòstic precoç és una de les claus de l'èxit. Per això mateix, nosaltres sempre preferim tractar primer el trastorn bipolar i un cop tenim controlat, per dir-ho així, la malaltia bipolar, passarem a tractar la hiperactivitat. Molt bé, un altre tema del qual vam parlar al gener i del qual estem parlant molt i fent molta investigació darrerament és amb l'ús del cànnabis. I és un tema que no el vull deixar de parlar perquè és un tema que jo sé que és polèmic. Hi ha, ignoro per què, però hi ha una certa corrent d'opinió que considera el cànnabis com una droga tova o com una droga inofensiva. O fins i tot, extremant-ho una miqueta més, hi ha associacions que defensen l'ús terapèutic del cànnabis o que el cànnabis pot arribar a ser beneficiós. Independentment de les recerques que es fan, que també s'estan fent sobre l'ús del cànnabis en pacients oncològics, l'ús del cànnabis en glaucoma, que quan dic cànnabis en aquests casos no estic referint-me a fumar-se un porro, sinó m'estic referint a fàrmacs que porten extrets de BDU o de BDI, o sigui, de diferents metabolits del tetrahidrocannabinol, que és la substància activa del cànnabis. Per tant, no m'estic referint a fumar-se un porro de manera terapèutica. Però fins i tot hi ha associacions poc científiques, evidentment, però a vegades amb influència, sobretot en les parts, en els sectors més joves de la nostra societat, que d'alguna manera promulguen l'ús lúdic, alegre i pràcticament inofensiu del cànnabis. I el cànnabis no és una substància inofensiva. En tothom, en la població general, s'ha de dir, el cannabis facilita l'aparició de psicosis. El cannabis facilita l'aparició de depressió. El cannabis facilita l'aparició d'angoixa. I el cannabis té un efecte molt directe sobre els resultats acadèmics de qualsevol persona. No us creieu a ningú que ho siguis, que porto 20 anys fumant i no m'afecta. La pregunta és, com estaries o on estaries sense fumar cannabis? D'acord? No, com saps que no t'afecta? Cannabis té unes conseqüències molt importants en la població general. En la població general. En la població amb vulnerabilitat de tenir un trastorn bipolar té unes conseqüències encara més dures i en la població que pateix, que ja pateix, que ja té diagnosticat una malaltia bipolar encara té unes conseqüències pitjors. Quines conseqüències són aquestes? Episodis més greus, més presència de símptomes psicòtics, més presència d'hospitalitzacions i d'hospitalitzacions forçades, no voluntàries, més abús d'altres substàncies, pitjor compliment amb la medicació, debut més jove. Per tant, són conseqüències molt importants. Ho dic perquè resistim-nos una miqueta a aquesta tentació de mirar el cànnabis amb certa simpatia només perquè hi ha sectors culturals que defensen el seu ús. El defensen amb total ignorància. Cannabis és un mal negoci amb els trastorns bipolars. Són mals companys. D'acord? Per exemple, una cosa que molta gent
no sap, és una recerca nord-americana relativament freqüent, es refereix al tamany, i ara ho explicaré millor, al tamany dels ventricles cerebrals en persones amb trastorn bipolar que consumeixen cannabis comparats amb els que no consumeixen cannabis. Els ventricles cerebrals són molt més grans en les persones que consumeixen cannabis. Què vol dir un ventricle cerebral? Bueno, si ens imaginem el cervell com si fos un mapa mundi, tot el que seria la matèria gris, el cervell en si, o sigui, l'orga en si, serien els continents, d'acord, la Terra, mentre que els ventricles seria el que hi ha al mig, en aquest cas els oceans. D'acord? A major tamany dels oceans, menor tamany del continent. O, en el cas del cervell, a major tamany dels ventricles, a major tamany dels ventricles, que això d'aquí, a veure, la superfície del crani és una. Si puja el tamany dels ventricles, té que disminuir alguna cosa. Què disminueix? El tamany de la matèria gris purament, o sigui, de la massa cerebral purament. Per tant, pacients que consumeixen cannabis tenen, per dir-ho així, el cervell, per dir-ho així, amb aquests forats, amb aquests ventricles molt més grans. Aquests forats, aquests ventricles, aquest espai entre els diversos lòbuls cerebrals, el tenim tots. I és saludable, vull dir, el cervell no és una massa completament sòlida. Ara bé, augmentar el tamany, que augmenti el tamany dels ventricles té una conseqüència directa, entre d'altres coses, sobre el funcionament cognitiu de les persones. Memòria, atenció, capacitat de concentració, etc. D'acord? Per tant, compte, no hi juguem, perquè moltes vegades aquestes conseqüències no són reversibles, sobretot després de molts anys de consum. I aquesta és una conseqüència també molt directa del consum de cannabis, sobretot associat al trastorn bipolar. Una altra conseqüència molt directa és el pronòstic. Com ja he dit abans, el pronòstic és molt pitjor. Més hospitalitzacions, més episodis, menys dies sense patir símptomes. D'acord? Per tant, el cannabis és perjudicial, sobretot perquè impedeix que els fàrmacs actuïn, perquè el pacient prendrà pitjor els fàrmacs. Sabem del cert que el curs de la malaltia millora a l'abandonar el cannabis, d'acord? Però, compte, també sabem, i això és difícil de manegar, que el benefici d'abandonar el cannabis no és immediat. No és immediat, sinó que es veu al cap de 3, 6, 8 mesos. És a dir, tu tens que aconseguir que la persona que tens davant, com a professional, tens que aconseguir que la persona que tens davant, que està fumant cannabis cada dia, deixi de consumir cannabis durant 3, 6, 8 mesos, gairebé com a dogma de fe. Perquè durant mig any és probable que el pacient no vegi cap benefici. És més, és probable que els primers dies o setmanes es senti pitjor sense consumir que consumint. Llavors et digui, vaja negoci que he fet. Doncs per què? Doncs perquè estava acostumat a una determinada substància i, evidentment, el cos té un efecte rebot, o el cervell té un efecte rebot. Però és complicat. Penseu que un altre dels problemes amb el cànnabis és el que nosaltres coneixem com a síndrome emotivacional. Què vol dir la síndrome emotivacional? Jo, home, jo crec que el nom ja ho explica tot. Doncs que, d'alguna manera, el cannabis redueix la voluntat d'una persona, bipolar o no, per fer qualsevol activitat. D'acord? Què passa? Que això, primer, que és un cercle viciós, que la persona que està, doncs, tirada en el seu sofà, veient qualsevol cosa a la tele o jugant amb la Nintendo i fumant-se porros, cada vegada estarà més aletargat, més tirat, que dirien ells, d'acord? Amb la qual cosa cada vegada tindrà menys voluntat de fer coses, amb la qual cosa cada vegada tindrà més temps lliure i més temps per fumar, amb la qual cosa cada vegada estarà pitjor. Segona conseqüència greu pels trastorns bipolars. Això es pot confondre fàcilment amb una depressió. I si ho confonem amb una depressió i ho comencem a tractar com una depressió, podem a sobre empitjorar el pronòstic de la malaltia. Per tant, ja sé que no és cap notícia per molts de vosaltres, però cannabis i trastorn bipolar no van bé de la maneta. Una altra cosa que vam estar parlant va ser sobre el deteriorament funcional en el trastorn bipolar. Bé, això del deteriorament funcional és un tema que és força impopular entre els afectats, en el sentit que el que us ve a dir és que la malaltia bipolar afecta greument
en el funcionament normal de les persones. Funcionament, què vull dir? Capacitat de treballar, capacitat d'estudiar, capacitat de relacionar-se normalment amb la família, capacitat de ser productiu econòmicament, capacitat de jugar un rol social determinat que el pacient jugava abans que comencés la malaltia. I a ningú li agrada que li repeteixin el fotut que està, ja ho sé. Però aquestes recerques les hem de fer, per què? Entre altres coses, perquè sobretot perquè les autoritats sanitàries no caiguin en la temptació de contemplar la malaltia bipolar com una malaltia suau, perquè no ho és. Si aconseguim, i ho estem fent, demostrar que la malaltia bipolar té un impacte funcional, un impacte sobre la funcionalitat, sobre el funcionament del pacient, també aconseguirem que d'alguna manera ens facilitin doncs, les llargues invalideses per trastorn bipolar, les incapacitats per trastorn bipolar, les pensions per persones que pateixen trastorn bipolar. Clar que no és un camp molt agraït en el que treballar. A mi m'agrada més treballar en el camp de la psicoeducació que almenys dones bones notícies. Almenys estàs dient, mira, doncs amb la psicoeducació fem això i fem l'altre. El camp del funcionament no dones bones notícies. Estàs donant males notícies, generalment. Però són males notícies que a nivell administratiu o de polítiques sanitàries tenen molta importància. A l'hora de decidir, per exemple, doncs, si una persona amb un trastorn bipolar de llarga evolució té els mateixos drets per tenir una pensió que una persona amb una esquizofrènia de llarga evolució. Perquè avui dia sabem que pot tenir un impacte sobre el funcionament molt important. D'acord? És més, sabem una cosa que fins fa poc no sabia, i això és un article que ho podeu veure aquí a la cita aquesta que està aquí baix, que l'ha fet una companya nostra del grup. Sabem una cosa que abans no sabia. Sempre sabia, la gent erròniament havia pensat que el trastorn bipolar 2 era una forma suau de la malaltia. Nosaltres ja portem molts anys dient que això no és així. De forma resumida, la persona amb un trastorn bipolar tipus 1, que fa mania i fa depressió, clar que en un dia determinat, transversalment, és més greu que una persona amb trastorn bipolar 2. Però a llarg plaç no té per què. Entre altres coses, perquè sabem que les persones amb trastorn bipolar de tipus 1 sí, fan episodis més greus, però en fan menys. Mentre que les persones amb trastorn bipolar de tipus 2 fan episodis menys greus, però en fan molts més. I si em fas triar, no et sabria dir que és pitjor. Perquè és veritat que, per exemple, l'impacte sobre el funcionament... Jo tinc alguns pacients amb trastorn bipolar tipus 1, fins i tot els que no van massa bé, que et diuen, home, vaig tenir un episodi molt fort, vaig perdre 4 mesos de l'any 2009, però els següents 8 mesos vaig poder treballar, vaig poder estar pels amics, vaig poder presentar-me, no a tots els exàmens, però alguns. Mentre que tinc algunes persones amb trastorn bipolar tipus 2 aparentment menys greu, que com que no han acabat de fer net mai entre episodis, perquè van passant d'una hipomania a una depressió, d'una depressió a una hipomania, realment el que acaben perdent és tot l'any, no 8, no 4 mesos, d'acord? Per tant, evidentment, tant l'un com l'altre, ben tractats, poden tenir un pronòstic molt bo, però mal tractats, o si no trobem el fàrmac adequat, compte, perquè tant el trastorn bipolar 1 com el de tipus 2 poden ser igual de... negatius pel funcionament, tenir igual la influència negativa sobre el funcionament de les persones. D'acord? No és que el bipolar 1 sigui més greu que el bipolar 2 en aquest cas. Sí que sabem, però, per exemple, que la psicoeducació, i en aquest cas també us presento un estudi recent de psicoeducació en familiars. El que vam fer són els mateixos grups psicoeducatius que molts de vosaltres sabeu que fem a l'Hospital Clínic de Barcelona amb afectats, aquests cops els vam fer amb familiars. I el que vam demostrar és que les persones, els pacients, les famílies dels quals fan aquests grups, tenen menys recaigudes i funcionen millor que les persones, els familiars a les quals no fan aquests grups. D'acord? Bueno, això és una bona notícia. Seria una notícia fantàstica si aquests grups els poguéssim fer doncs, coberts per al CatSalut a tot arreu. Com que no els podem fer, doncs, no és una notícia tan bona encara. Però que sapigueu que aquesta teràpia existeix. Molt bé. Un altre tema en el que estem intentant fer especial èmfasi és amb la importància comparativa de mania i de depressió. La nostra visió
que és una visió potser una miqueta sorprenent, és que, evidentment, la mania és el que defineix el trastorn bipolar. Sense mania o hipomania no hi ha trastorn bipolar. Si només tens una depressió o diverses depressions, tens una altra malaltia, que no ha sigut trastorn bipolar. Ha sigut depressió unipolar recurrent. Siguent això cert, que la identitat bipolar, per dir-ho així, la dona la mania, el problema més greu nosaltres considerem que és la depressió. El problema més greu considerem que és la depressió. Entre altres coses, per una raó de durada. És a dir, la durada, després aniré aquí, però la durada, si mirem a quant de temps està una persona al llarg de la seva vida, una persona que pateix un trastorn bipolar està pràcticament la meitat de la seva vida, 47% del temps, presentant símptomes depressius o maníacs. Però si us fixeu en aquest segon pastís, de tot el temps que presenta símptomes, el 70% del temps presenta símptomes depressius. Per tant, en temes de duració, la depressió és el problema greu, la depressió és el problema important. D'acord? Per exemple, sabem avui que la depressió bipolar és més comú i té un impacte més gros que la mania en el funcionament del pacient. També sabem que fins 7 de cada 10 pacients amb un trastorn bipolar comencen la malaltia amb una depressió, que la depressió és el que més perjudica a llarg plaç el funcionament i que a sobre la depressió està íntimament vinculada amb el suïcidi, que és el problema més greu amb el que ens hem d'enfrontar tots. D'acord? Bueno, i si preguntem als pacients quins diagnòstics erronis han rebut, doncs fixeu-vos, 7 de cada 10 pacients amb trastorn bipolar han estat diagnosticats erròniament com a depressius unipolars. I això no és gratuït perquè té un cost a nivell de tractaments erronis molt important. Una persona que en realitat pateix un trastorn bipolar i sigui tractada només com si patís depressions és una persona que no anirà bé. La malaltia bipolar no anirà bé tractada si la mirem només com si fos una depressió. A banda de que, clar, la depressió en si, doncs, no us he d'explicar a cap de vosaltres que té, sota el paraigua de la depressió, doncs, hi trobem problemes afegits com l'increment de l'ansietat, la pèrdua de la gana, la fatiga, les molèsties o els problemes per dormir, la pèrdua de la libido, disfunció sexual, dificultats d'atenció, memòria, etc. Per tant, nosaltres ara tendim a veure la malaltia com a veure la depressió com l'autèntic problema dintre del trastorn bipolar. I la mania, que és un accident molt greu. És un accident molt greu que a més facilita el problema. Perquè clar, quantes més hipomanies i més manies, més fàcil és que apareguin depressions. Això els dic moltes vegades a les persones, sobretot a les persones que pateixen trastorn bipolar 2. Que diuen, no, és que les meves hipomanies són molt fluixetes. Sí, potser sí. Però les teves hipomanies són les que faciliten les depressions. És a dir, la hipomania d'avui és la depressió de demà. I la millor manera de prevenir, per tant, una depressió és tractant o prevenint una hipomania. Més novetats en l'abordatge o en la comprensió dels trastorns bipolars. Estem a punt és un dir, potser 2013-2014, sortirà la nova versió del DSM. El DSM, per tots els que no ho sabeu, que no ho heu de saber perquè això no té cap importància, és la classificació oficial nord-americana, però que fem servir a tot el món, com la Coca-Cola, doncs nord-americana de les malalties mentals. I és una miqueta el que fem servir no per estudiar, sinó per classificar a l'hora de fer recerca o per classificar a l'hora de fer un informe. Molts de vosaltres haureu rebut algun informe nostre que posa: pateix un trastorn bipolar de tipus 1 amb darrer episodi depressiu, 296.446. Això què vol dir, aquest 296.46? Doncs vol dir el codi del DSM, que són a nivell administratiu són les bases les classificacions que estem fent servir. Això també ens serveix una miqueta precisament per cridar l'atenció de companyies farmacèutiques a l'hora precisament de dir lo important que és la malaltia bipolar en números, perquè a ells també els interessen els números, no? I, evidentment, però clar, com es fan aquestes classificacions? Doncs es fan en base a tota la recerca que s'ha publicat en els anys que van d'una classificació a l'altra,
i una miqueta un consens entre professionals, que ja us aviso que costa moltíssim aquest consens, d'acord? Clar, aquí veureu una cosa, ho dic perquè són números que a vegades es fan servir malament, que és que si compareu el DSM-2, quan vam començar a tenir classificacions cap a l'any 79 o així, amb les diferents versions, DSM-3, DSM-3 revisat, DSM-4, DSM-4 revisat, clar, a l'any 80, posem per cas, teníem 182 malalties. A l'any 2004 en teníem 365, una per cada dia de l'any. D'acord? Què passa? Que ens hem inventat malalties, que tenim més malalties? No. Passa que filem més prim. Filem més prim i dintre de cada malaltia hi establim subcategories de malalties que ens permetin precisament personalitzar més el tractament de cada persona. És a dir, no parlem del trastorn bipolar en gros, a l'engròs, que és una malaltia, sinó, per exemple, que l'hem subdividida en quatre malalties. Trastorn bipolar 1, 2, ciclotímia, trastorn esquizoafectiu de tipus bipolar, i dintre d'aquests, dintre del trastorn bipolar 1, hi ha el trastorn bipolar 1, darrer episodi depressiu o episodi més comú depressiu, etc, etc. Vull dir que hi ha subdivisions dintre d'una mateixa malaltia que ens permeten afinar més i personalitzar més. D'acord? Ho dic perquè moltes vegades, sobretot des de grups afins a l'antipsiquiatria, se'ns fa l'acusació completament injusta de que ens estem inventant malalties. No, aquí ningú s'inventa malalties. Aquí el que estem fent és definir millor coses que ja existeixen. A mi em fa molta gràcia, sembla que hi hagi molta gent que està pensant que nosaltres tenim algun interès particular com a professionals en que hi hagi més gent que pateix una malaltia. Això és una bestiesa. Això és una bestiesa absoluta. Hi ha més gent de la que ens podem acabar, per desgràcia. O sigui, sembla que hi hagi gent que està pensant-se que psiquiatres i psicòlegs pugem a l'autobús amb uns pòstits i ara anem posant a l'esquena, doncs mira, aquesta senyora anorèxica, aquesta altra bipolar, aquesta altra obsessiva compulsiva i aquesta altra trastorn habitatiu de la personalitat. No és així. És al revés. Un psiquiatre o un psicòleg està assegut al seu despatx esperant per oferir els seus serveis quan una persona ho necessita i la persona que ve està patint. Per tant, és ell el que et ve a buscar i tu li dones una raó, una explicació i intentes donar-li un tractament sobre el seu patiment. Vull dir que a la vegada aquesta història es creua una miqueta. D'acord? Ara, això sí, dintre del DSM-5, que el veureu a les taules dels vostres psiquiatres i psicòlegs d'aquí 2-3 anys, veureu que hi ha canvis, que ja us anuncio una miqueta, que probablement hi haurà canvis, amb la manera d'entendre els trastorns bipolars. Fins ara, els trastorns bipolars, particularment el trastorn bipolar de tipus 1, hi havia 4 tipus d'episodi, que eren mania, hipomania, depressió i episodis mixtes. Que els episodis mixtes eren una barreja de depressió i mania o hipomania. Ara, d'aquí, en el proper DSM-5, retiraran els episodis mixtes, no perquè deixin d'existir, sinó que es consideren diferents. Li demanarem al professional que prioritzi, que digui, d'acord, una persona la pots diagnosticar de depressió amb característiques mixtes o de mania amb característiques mixtes, depenent del que predomini més. D'acord? Però l'episodi mixte es va veure que al final era un calaix de sastre, que al final no servia de massa res, perquè no tenien res a veure un episodi mixte amb un altre episodi mixte. D'acord? Això serà un canvi que el veureu d'aquí un temps. Molt bé. Passem a una miqueta a comentar algunes novetats en el tractament del trastorn bipolar. Molt bé. Tenim cada vegada més fàrmacs, hem experimentat cada vegada més fàrmacs que sabem que serveixen en el manteniment. És a dir, en el clàssic tractament amb liti que tenim des de l'any 1949, en el clàssic tractament amb valproat, depakine, amb carbamazepina, tegretol, amb oxcarbazepina, trileptal, que ja fa temps que estem fent servir, darrerament hem pogut afegir fàrmacs que inicialment eren antimaníacs, antipsicòtics atípics, però que ara sabem que serveixen també pel manteniment. Per exemple, tenim l'aripiprazol, que a Espanya es comercialitza com a Bilifi, que sabem que no només serveix per tractar la mania, sinó que també serveix per la prevenció de recaigudes en general. Tenim l'olanzapina, Ciprexa, fàrmac que té diversos problemes que molts coneixeu, però que també és eficaç a l'hora de prevenir recaigudes, d'acord? Tant depressives com maníaques, però també depressives, que això és important.
un fàrmac que inicialment era antimaníac. Actualment sabem que també serveix per prevenir la depressió. O també tenim la quetiapina, Seroquel, Kudix, etc. D'acord? El mateix, sabem que serveix per tractar la mania, també sabem que serveix per tractar, per fer un tractament de manteniment, d'evitació de noves recaigudes. També tenim la risperidona, que tots la coneixeu, però que no és només un antimaníac, també és un fàrmac de manteniment. I la ciprasidona, que també pot ser eficaç en el manteniment. Per tant, com veieu, tenim un arsenal prou important. I el més important, que molts d'aquests fàrmacs, concretament, bé, no molts, però alguns, concretament la quetiapina i l'olanzapina, també serveixen per tractar alguns tipus de depressió bipolar. La qual cosa permet als psiquiatres fer una cosa que jo crec que està molt bé pel pacient, que és no tenir que posar i treure constantment medicacions, sinó mantenir el pacient amb les mateixes medicacions a diferents dosis. Per exemple, la quetiapina alhora pot ser antimaníac, fàrmac de manteniment i antidepressiu a diferents dosis. Vol dir que no, ja no has d'introduir i retirar la quetiapina constantment, sinó que la pots deixar durant tot el curs de la vida del pacient. D'acord? La qual cosa és important. Molt bé, també el darrer any ha estat important en quant a que ha aparegut un estudi que es diu Balance, que ha comparat el liti i el valproat amb les seves combinacions. Evidentment, i això doncs no ens hauria de sorprendre, s'ha demostrat algo interessant. Primer, que el liti, en general, amb els pacients que els hi va bé, és un millor fàrmac que el valproat, la qual cosa a nosaltres particularment no ens ha sorprès. Que la combinació de liti més valproat és un millor tractament que el valproat sol, la qual cosa tampoc no ens ha sorprès. I també s'ha demostrat que la combinació de liti més valproat no és millor que el liti sol, no afegeix res. Per tant, és un estudi bastant favorable al liti, que tots vosaltres que coneixeu el grup de Barcelona doncs sabeu que són bastant proclius a l'ús del liti, que comporta problemes, ja ho sabem, tots els fàrmacs comporten problemes, però el liti és un fàrmac que, amb el qual nosaltres d'alguna manera estem força satisfets, entre altres coses, perquè és un fàrmac que coneixem molt bé i que dona un perfil molt adequat tant de prevenir depressió com de prevenir mania. I una cosa més important, que tots aquells que tenen la certa por o teoria conspirativa de la relació dels psiquiatres amb la indústria farmacèutica, el liti no dona ni un duro. El liti no dona ni un duro perquè és una sal, és un element natural. És superbarat. No sé si els que compreu liti de vosaltres, els que compreu Plenur, doncs no sé quant deu estar costant, 3 euros, 4 euros, no costa més. No hi ha un benefici absolutament minso del liti per la companyia que ho porta. Passa que no ho pot retirar perquè és il·legal retirar un fàrmac que és tan important com aquest. Però jo crec que si poguessin, si fos només per interessos comercials, ho retirarien. Amb tot se'n ven molt, sí, però el benefici és molt petit. I per tant, com podeu suposar, mai de la vida el senyor del liti et convidarà a un congrés o et regalarà un bolígraf o et convidarà a dinar. Impossible. És que no sabem ni qui és el senyor del liti. I amb tot, seguim donant molt de liti. Molt bé. Clar, dius, bueno, doncs hi ha diversos fàrmacs i si els combinem tots, home, doncs combinar-los tots no és una bona idea. Hi ha psiquiatres que tenen una tendència perillosa a anar acumulant. Ara te'n poso un, no acaba de funcionar, te n'afegeixo un altre, no acaba de funcionar, te n'afegeixo un quart, no acaba de funcionar, i així fins que arribem a 8. No és una bona idea. Penseu que el 80% de les persones amb un trastorn bipolar prenen 3 o més medicacions, i això està perfectament justificat. Ara, sempre que es pugui, a la vegada que s'han de posar fàrmacs, també s'ha de considerar quins fàrmacs cal treure i quan, perquè també tenen un preu a nivell d'efectes secundaris i a nivell d'interaccions entre ells. Amb tot, tingueu en compte que els pacients que van bé només amb un fàrmac són l'excepció. Hi haurà un 10% de pacients que van bé amb un sol fàrmac, però un 10. Vol dir que el 90% necessiten prendre alguna cosa més, lògicament, d'acord? Molt bé. Una altra cosa que hem estudiat força el darrer any, per vies diferents, tant el doctor Eduard Vieta com jo mateix, és el que anomenem com a polaritat predominant. És a dir, es tracta d'estudiar les característiques diferencials
d'aquelles persones que pateixen un trastorn bipolar i predominantment presenten depressions o aquelles persones que predominantment presenten manies, perquè són dos tipus de pacient completament diferents, d'acord? I hem fet també una evolució de tot això a l'hora de mirar quins fàrmacs prevenen més la mania i quins fàrmacs prevenen més la depressió. Llavors, en funció de si vostè presenta més manies o més depressions, enfocarem la prevenció del seu tractament més cap a la mania o cap a la depressió. Això que sembla de perogrullo no s'havia fet de forma sistemàtica fins ara. Entre els fàrmacs que tenim, en tenim un que és molt equilibrat, que és el liti, que és pràcticament igual d'eficaç en la prevenció de la depressió que de la mania, una miqueta més que de la mania, potser, que no de la depressió, però és molt equilibrat. L'olanzapina, que també és molt equilibrada. El problema de l'olanzapina, com sempre, és que a llarg plaç, bueno, té uns efectes secundaris a vegades importants. I després destacaríem fàrmacs amb un perfil molt de prevenció de la depressió, sobretot com és la lamotrigina, que és un molt bon fàrmac per prevenir depressions, però que no prevé la mania. D'acord? I en l'altre costat tenim l'aripiprazol, que és un molt bon fàrmac per prevenir la mania, però pràcticament prevé molt poc la depressió. Amb tot, és un fàrmac que també té una funció una miqueta activadora. En alguns pacients deprimits amb trastorn bipolar els hi va bé l'aripiprazol també, curiosament. D'acord? Molt bé, una altra evidència que tenim del nostre propi grup, de la doctora Pacchiarotti, que treballa directament amb mi, és respecte als riscos del sobreús d'antidepressius. S'ha de ser molt cautelós amb els antidepressius en el trastorn bipolar. Primer perquè amb moltes persones que apareixen en el trastorn bipolar no responen a antidepressius. No els hi fa res l'antidepressiu. Segon, perquè moltes persones no els hi dona cap benefici i els hi dona molts problemes. No els treu de la depressió, o si els treu de la depressió és per enviar-los directament de rebot cap a la mania o cap a la hipomania o cap a la ciclació ràpida. Llavors, una conclusió que cada vegada hem arribat més és que mai s'ha donat un antidepressiu en absència d'un estabilitzador de l'estat d'ànim. Un antidepressiu en absència d'una optimitzant. És a dir, antidepressiu s'ha de donar, es pot donar algunes vegades, sí, però s'ha de donar sempre o bé amb liti, o amb valproat, o amb carbamazepina, o amb quetiapina, o amb olanzapina. Donar-ho sol, en el cas del trastorn bipolar, no és una bona pràctica, no és una pràctica adequada. O donar una combinació de 3, 2, 3, 4 antidepressius és una pràctica arriscada. Que compte, que com que la medicina no són ciències exactes, hi haurà algun pacient que li anirà bé, i hi haurà un pacient on s'haurà arribat en aquesta conclusió doncs, perquè no hi ha més remei. Però en principi no és la primera pàgina del llibre del Vademecum, d'acord? Molt bé, també aquest any se'ns va encarregar que féssim, i això ho hem fet doncs, el professor Vieta, el doctor Murro, jo mateix, hem elaborat la guia catalana pel tractament farmacològic del trastorn bipolar. Això va estar un encàrrec de la Generalitat de Catalunya i és un intent d'estandarditzar la manera que tenim de treballar tots els professionals que treballem en trastorn bipolar. Perquè, com tots vosaltres sabeu, doncs, per desgràcia una miqueta, sobretot en el sistema sanitari públic, el tipus de fàrmac o el tipus d'abordatge que es farà al trastorn bipolar depèn molt del barri on visquis. Si vius en no sé quin districte i vas a parar no sé quin centre de salut mental, te'l tractaran d'una manera i si vius a una altra banda, te'l tractaran d'una altra. I això no hauria de ser així, perquè els pacients són els mateixos. D'acord? Llavors, nosaltres estem intentant promulgar d'alguna manera l'estandardització de criteris de tractament. I això es fa, primer, encarregant guies als experts, no només a nosaltres, sinó que ho hem consensuat, evidentment amb experts dels altres hospitals importants de Catalunya i amb experts internacionals, i posteriorment intentant, i això és el difícil, que d'alguna manera aquestes guies tinguin algun sentit. Tu no pots obligar a un metge a treballar d'una determinada manera, no es pot, però d'alguna manera sí que des d'un punt de vista administratiu s'hauria d'intentar controlar mínimament. D'acord? Això ens ha portat a formular doncs, bueno, tractaments de manteniment farmacològic per trastorn bipolar. N'hi ha uns quants, aquests que veieu amb la lletra A, que estan molt indicats, veieu? Sobretot aripiprazol, lamotrigina, liti, olanzapina, quetiapina, risperidona i ciprasidona són fàrmacs amb una bona evidència de manteniment. I
i altres fàrmacs amb menor evidència, que no vol dir que no funcionin tan bé. Vol dir que el número d'evidència doncs, no és tan potent, de moment, però si estan a la guia és perquè funcionen. Com poden ser la carbamazepina, la clozapina, la teràpia hidroconvulsiva, l'àcid valproic, hi ha fàrmacs, alguns d'aquests perquè són molt joves, que tenen una C, que no vol dir que no funcionin, vol dir que el número d'estudis és inferior. I un d'aquests és una gran novetat, que està apareixent ja, i que probablement doncs, veureu que el vostre psiquiatre els comença a fer servir a partir del setembre o l'octubre, que és un fàrmac que es diu asenapina. L'asenapina és un nou fàrmac pel trastorn bipolar, amb l'interès que és el primer fàrmac que és exclusivament pel trastorn bipolar. Molts fàrmacs que preneu, veureu que en el prospecte posa indicado para psicosis, indicado para esquizofrenia, indicado para tal, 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 i trastorn bipolar. O indicado para epilepsia i trastorn bipolar. O indicado, aquest no, aquest posarà indicado para trastorn bipolar. Per què? Doncs precisament perquè el trastorn bipolar cada vegada és un mercat més apetitós, si tu vols. Aquest serà un bon fàrmac, segurament, de prevenció de tot tipus de tractaments, de tot tipus d'episodis, probablement més d'episodis maníacs que no pas depressius. Serà un fàrmac molt interessant. Ja anuncio que serà un fàrmac amb una salvetat curiosa, que és que no es podrà empassar directament, sinó que vindrà sempre com a bucodispersable. Ho comparem, per exemple, si recordeu, la ciprexa velotap o la mirtazapina, el rexerflas, és a dir, alguns fàrmacs que es desfan a la boca, tipus els caramels aquests M&M's que se derriten en tu boca i no en tu mano, doncs aquests. Doncs aquests, si no t'espaviles, també se derriten en la mano. Per tant, això és una incomoditat, perquè vol dir que la persona s'ho ha de posar sota la llengua, però per la malaltia mental dura i pel trastorn bipolar no funcionen. És més, poden arribar a ser perjudicials, vull dir que no són teràpies d'elecció. Teràpies d'elecció psicològiques, quines tenim? La psicoeducació de l'afectat, la psicoeducació de la família, la teràpia cognitivo-conductual, encara que amb aquesta encara hi ha dubtes, intervencions familiars, una teràpia que es diu teràpia interpersonal i de ritme social, que a Barcelona es fa molt poc, o pràcticament que jo sàpiga no hi ha ningú que la implementi directament amb trastorn bipolar, d'acord? La psicoeducació, per exemple, serveix, ja sabeu que acabaré parlant d'això sempre, bueno, serveix per alguna cosa? Sí, tant que serveix per alguna cosa. És el primer i únic tractament psicològic que fins a la data ha demostrat eficàcia a llarg plaç amb el trastorn bipolar. És a dir, nosaltres vam comparar el nombre d'episodis en un estudi clínic randomitzat, és a dir, un estudi amb molta seriositat metodològica, entre aquelles persones que havien rebut psicoeducació i aquelles persones que no havien rebut psicoeducació. Tots voluntaris que volien participar a l'estudi, evidentment. Nosaltres no fem estudi sense demanar permís al pacient. Què vam veure? Doncs que als 5 anys, aquelles persones que havien presentat, perdó, que havien rebut psicoeducació, havien patit una mitja de 4 episodis en 5 anys. Les persones que no havien participat en el grup psicoeducatiu havien patit una mitja de 8 episodis en 5 anys. Exactament el doble. I si això ho transportem a la durada dels episodis, què veiem? Doncs que no és només que tinguin menys episodis les persones que han rebut psicoeducació, és que els episodis són molt més breus. Persones que no havien rebut psicoeducació, durant 5 anys havien estat 600 dies presentant algun tipus d'episodi. Vol dir la meitat del seu temps, exactament el que hem vist en la diapositiva fa uns minuts. Persones que havien rebut psicoeducació havien passat 150 dies en episodis, per tant una quarta part. No és només que pateixin menys episodis, sinó que els episodis són menys greus, d'acord? I es pot dir, bueno, doncs, per què no està instal·lat a tot Catalunya i per què la sanitat pública no posa la psicoeducació a tots els centres de la xarxa social, de sanitat, etc. No ho sé, jo no és a mi qui li toca contestar. El que sí que sé, i expressament vaig anar-ho a mirar, és que no fos per un tema de diners. No és per un tema de diners. La psicoeducació estalvia diners. És a dir,
Si mirem el consum de recursos del pacient psicoeducat comparat amb el pacient no psicoeducat, veurem, perdoneu que aquesta està en anglès, però bueno, veureu que els psicoeducats són els vermells, i com més alta la barra, més despesa, d'acord? Que és veritat que les persones que han rebut psicoeducació fan més ús de recursos d'anar al CCM, d'anar a la consulta ambulatòria. Clar, perquè nosaltres els diem, quan ho necessites, vine. I ells detecten de seguida quan ho necessiten. Doncs perquè estan més nerviosos, perquè estan fumant més, perquè estan escoltant un determinat tipus de música, perquè estan... Llavors diuen, ei, he d'anar-hi i vaig a temps. Per contra, la persona que no ha rebut psicoeducació ve, sí, però ve més tard. Ve a urgències. Mentre que el psicoeducat fa molt poc ús d'urgències. Veieu? Aquí un ús marginal d'urgències. Urgències és una despesa sanitària molt important. Però és que si mirem la despesa sanitària més important vinculada a la psiquiatria, que és la sala d'hospitalització, i a més que és un lloc que ningú li agrada ser-hi, ni a mi tampoc, com a professional, tampoc no m'agrada ser-hi, d'acord? Llavors, la despesa més important que és l'hospitalització és dramàticament, és com 3 vegades més alta per a les persones que no han rebut psicoeducació. I això són molts duros. Una nit a l'hospital són, compteu, són uns 300 euros. Vull dir, per la sanitat pública, què representa? Un ingrés de 12 dies, que és la mitjana, la duració mitja d'un ingrés en el nostre hospital, 12-14 dies, doncs representa més de 3.000 euros, a banda de altres despeses indirectes, com que és que la persona no treballa, etcètera, etcètera. D'acord? Clar, sí que és veritat que fem una miqueta més de despesa pel que fa a visita ambulatòria, però fem molta menys despesa pel que fa a ingressos. Al final, fet i debatut, quan sumem el que costa la psicoeducació, el professional, etcètera, perquè a més la fem en grup, amb la qual cosa un professional pot veure a 12 pacients de cop, incloent-hi els gastos de la psicoeducació estalvia al llarg de 5 anys uns 3.500 euros per pacient, un cop ja pagats els professionals que la implementen. Per tant, no és que costi diners, estalvia diners. Per què no s'implementa? Ja us ho dic, jo no sóc qui ho ha de contestar, jo no ho sé. D'acord? Sí que us puc dir que amb això tots els governs que hem tingut són molt, molt constants, molt coherents i molt sòlids. Del color que siguin, cap d'ells s'ha preocupat per implementar la psicoeducació a la nostra xarxa. I tenim altres tractaments biològics, els quals cada vegada en sabem més. D'acord? Tractaments que diem biofísics, com serien la teràpia d'estimulació magnètica transcranial. Aquesta encara està una miqueta a les beceroles, aquesta encara estem aprenent. D'acord? És l'aplicació d'una estimulació magnètica en determinades àrees del cervell, ha demostrat certa eficàcia en esquizofrènia, certa eficàcia en depressió, certa eficàcia en trastorn bipolar, però encara està molt en fase experimental. Que ara no és una teràpia que us trobareu ni passat demà ni l'any que ve. Una teràpia molt agosarada i interessant és l'estimulació del nervi vago, que és el nom d'un nervi, no és una característica del nervi, d'acord? Que seria com portar una mena de marcapassos estimulador de determinades àrees cerebrals. Això hi ha evidència de que funciona en algun tipus de trastorn bipolar, sobretot en alguns tipus de depressió bipolar, però entre que és molt aparatós, que requereix una petita intervenció quirúrgica i que té un preu molt important, que ja us dic que ni nosaltres el podríem pagar de les nostres butxaques, almenys jo no, ni crec que el CatSalut estigui disposat a pagar-lo passat demà, tampoc, doncs és un tractament que no sé si el veurem mai per aquí. I per contra, i a més és un tractament que té un efecte secundari molt desagradable, que és que moltes vegades canvia el to de veu de la persona. Sabeu que el to de veu ens dona molta identitat. Vull dir, ens reconeixem nosaltres mateixos, entre altres coses, pel to de veu. Bueno, a mi sempre em reconeixen pel to de veu. Jo intento fer bromes pel telèfon i és un desastre, no? Llavors, jo recordo que vaig anar als Estats Units a un congrés sobre aquest tema i hi havia un pacient parlant sobre aquest tema i vaig dir, ostres, si no t'ha canviat el to de veu, no! Potser no, potser el senyor parlava així sempre, però bueno. Molt bé, i per últim tenim la teràpia electroconvulsiva,
que bueno, vosaltres sabeu que a Barcelona, que a l'Hospital Clínic som uns grans defensors, promotors, i jo personalment, de la teràpia electroconvulsiva en el trastorn bipolar. Sé que és una teràpia que té una terrible mala premsa i sé que és una teràpia que socialment és utilitzada per tirar pedres del món de la psiquiatria. Ara bé, és una teràpia tremendament eficaç i tremendament segura. Tan segura, per exemple, que nosaltres moltes vegades ens plantegem en dones embarassades que tenen un trastorn bipolar i que es deprimeixen, es posen maníaques durant la gestació i que hi ha fàrmacs que estàs limitat per temes de teratogènia, es pot plantejar l'opció de teràpia electroconvulsiva, que és una teràpia segura per la dona i pel fetus i terriblement eficaç, tant pel que és la depressió bipolar com pel que és la mania resistent a fàrmacs com pel que és sobretot la ciclació ràpida. Actualment tenim un 8-10% dels nostres pacients amb teràpia electroconvulsiva de manteniment i és una teràpia terriblement eficaç però sobretot tremendament segura. No té res a veure amb aquestes coses que surten per la tele. No us discuteixo que potser fa 30 o 40 anys era una altra cosa i que això, clar, cria fama i pot deseure. Ja té una mala fama i serà difícil treure-li, però és una molt bona teràpia. D'acord? Molt bé. Amb això només doncs, agraeixo evidentment no només a l'Eduard Vieta i jo mateix, que fa molts anys que ens estem dedicant a això, sinó que doncs, cada vegada veieu que el grup de persones que ens dediquem a investigar sobre el trastorn bipolar és més gran i cada vegada ja hem deixat de ser els joves de l'equip doncs, per passar a ser ja els grans de l'equip, cosa que és llei de vida i ens fa molt feliços. Molt bé, ara prendrem algunes preguntes, no? I moltes gràcies per la vostra atenció.